visca Lleida i visca Catalunya. Per supost que moltíssimes gràcies a totes i tots els que s'heu acompanyat, gràcies a totes les bandes que heu estat a nosaltres, i ens retrobem aquesta tarda aquí, a la mateixa plaça, amb una d'aquestes bandes, i demà a les 7 de la tarda, la cloenda d'aquesta 18a trobada que han fet el Festival Internacional Fent Banda a Lleida. Gràcies Xavi Estrada, gràcies Pilar Bosch, gràcies a totes i tots els que avui ens heu acompanyat. Lleida per la música. Gràcies, molt bon migdia.